Doncs un bon dia el Departament d'Educació de l'Ajuntament de Cornellà es van posar en contacte amb mi com a directora del centre perquè a través d'Aula Actual hi havia la possibilitat de poder becar alguns alumnes del centre que haguessin fet el batxillerat científic tecnològic. Aleshores, a partir d'aquí ens vam posar en marxa i vam intentar fer una petita selecció dels alumnes que complessin els requisits, és a dir, que haguessin fet batxillerat científic tecnològic i que, a més, diguem-ne que els resultats acadèmics fossin bons. I vam fer una selecció i realment vam escollir un alumne. El que passa és que, clar, això va ser un procés una mica llarg, va ser realment molt sobtat perquè va ser gairebé en un parell de dies haver de decidir a quins alumnes no els seleccionàvem i aleshores en vam seleccionar un i se li va comunicar a l'alumne i a la família. La veritat és que d'entrada molt contents i amb una gran emoció, però clar, primer s'havia d'aconseguir, lògicament, i per tant l'alumne havia de passar pel procés de selecció a través d'Aula Actual i nosaltres vam fer que consistia en una carta d'aval per part nostra del centre i també una entrevista. L'alumne havia de passar una entrevista. I si no recordo malament, en aquell moment eren 4 alumnes de diferents centres que optaven per aquesta beca. I el nostre alumne de l'Institut Maria Aurèlia Capmany va tenir la gran sort de poder superar l'entrevista en primer lloc i aleshores, evidentment, ens van trucar i ens van dir que havia estat seleccionat. En aquest moment, clar, vam trucar a la família, ens vam posar en contacte amb la família i amb ell i la veritat és que l'emoció va ser molt gran, o sigui, plorant i tot, la família i gairebé nosaltres, de la satisfacció perquè realment són 5 germans i a més tots som treballadors i lògicament és un bon ajut per poder seguir endavant en estudis universitaris i de fet actualment està fent un grau de telecomunicacions. Ells ho saben, és a dir, nosaltres ja hem fet com una preselecció amb els alumnes de segon de batxillerat que han acabat just la setmana passada, ara estan tots just repassant per la selectivitat que és la setmana vinent i aleshores hem fet una preselecció i clar, tots, la veritat, tenen grans expectatives amb cert nerviosisme perquè alguns d'ells probablement els hi va el fet de poder fer un grau universitari o no fer-lo, perquè la situació de les famílies a vegades és complexa i realment no poden optar per la universitat. Estem en un barri molt treballador i amb molta gent a l'atur i aleshores, a veure, tot i que la preselecció que hem fet és de resultats acadèmics bons, però clar, a vegades per tenir una beca així directament els resultats han de ser molt espectaculars i a vegades no responen a aquest perfil, no és el cas, tot i sent bons estudiants. I aleshores, ara estem en vies d'aquesta preselecció, és a dir que avui concretament venen 4 alumnes amb les seves famílies i tindran una entrevista amb Aula Actual i a partir d'aquí a veure què passa.